Doncs anem a la penúltima ronda, la quarta candidata, en aquest cas d'En Comú Podem. Ens aixequem per rebre a la Núria Romero. Molt bones. Dic que ens aixequem no perquè li tinc una cordialitat especial o que s'hagi de fer reverència, sinó perquè hem consensuat que farem aquest fragment de la política de cafè de peu. Així és. Bona nit, benvinguda. I què t'has demanat? Ah, sí. Una pregunta que ha de fer l'Anna. Jo t'havia de preguntar que durant aquesta estona què t'havies demanat, què prens tu normalment quan vens aquí al Tarambana? Jo quan vinc al Tarambana prenc vi blanc, però no m'he demanat res perquè us dic l'entrevista del pànic, o sigui que no estic en condicions de prendre res, ja ho faré després. No entenc per què fem tanta por. Molt tovets. Preguntes que hem fet a tothom, per què et presentes? Home, perquè ja tinc una edat, Fa 24 anys que vaig a llistes en aquest municipi i m'ha semblat que havia de fer alguna cosa més que programa, cartells, treballar per la comunitat i podia posar-me al capdavant ja. Molt bé. Ens pots dir alguna contradicció del teu partit o alguna contradicció que tinguis tu amb el teu partit? Jo amb el meu partit no la tinc, la tinc amb la coalició que tenim al govern de l'Estat, perquè el meu problema és el ministre Marlaska, i això cada dia que em desperto pel matí penso, i tu, la teva gent, seu allà, ves què hi farem, respira, i faig el que puc des de l'àmbit participatiu i la ciutadania, però jo entenc que és la contradicció del meu partit. Molt bé. Saps quants diners us gastareu durant aquesta campanya? Aquesta pregunta, perdoneu, és que ens la feu a tots i tots ho sabem. 2.000 euros, perquè són 0,11 per cada habitant. Són 2.000 euros. Tots gastarem això? Segur. Tots i tota. Vull dir, tots. És que és la nostra pregunta a David Broncano, una mica. Sí, però molt més fàcil de respondre. Aquesta. Amb quin partit pactaries i amb quin no? Ostres, és que això és delicat. A veure, jo no puc arribar a acords amb persones que no reconeixen els drets de les persones. Això està clar. A partir d'aquí, clar, jo el problema que tinc és que en política tinc molt bons amics i molt bones amigues. Llavors, clar, això facilita els acords. Vull dir, clar, jo quan parlo de política, el senyor Rusco ho sap, són el Joan, la Núria, el Quique, no sé com explicar-ho, el Josep. Clar, les persones tenim noms i cognoms i després compartim projectes. Estic segura que és que amb la Mercè aniria més enllà, no? I ens passem missatges, és a dir, que compartim lluites. I llavors, compartim moltes coses, llavors es fa molt difícil definir una estratègia política, primera perquè no tinc resultats electorals i segona, ja veieu que les relacions afectives també són importants. En parlarem en el seu moment i tindré molt de gust en explicar-vos-ho llavors. Ara, política de gin tònic. Això ho farem amb un gin tònic, qui sigui bevedor de ginebra. Si no, doncs mira, amb una tisana també ho faríem. Et donarem ara a tres opcions. D'aquestes tres opcions, amb quin d'aquests personatges de Cardedeu t'identifiques més? La Damaris Gelabert, cantant, l'Anna Parera, de la floristeria Parera, o amb el Quique Fuentes? Ostres, doncs, a veure, personalment, amb l'Anna Parera, em sembla que és una feina preciosa la que té, vull dir, trobo que és molt maca. Perfecte. Ho és. Què té Llinars del Vallès que t'agradaria que tingués Cardedeu? Home, el castell. Francament, m'agradaria que Cardedeu tingués un castell com el que té Llinars, però no tot es pot tenir, mira. I què creus que té Cardedeu que li mancaria a Llinars? És que el que li manca a Llinars és que no és Cardedeu. Aquest és el problema que té. Només té aquest. Perfecte. Pregunta, quina pauta de vacunació tens? Jo em penso que em porto 3. Perquè vaig pillar, vull dir, però bueno. Quina etiqueta ambiental té el teu cotxe, si tens cotxe? A veure, tinc cotxe i no tinc carnet de conduir. Expliquem-ho, això. Sí, perquè tenim un cotxe, bueno, d'aquests de leasing,
I bé, com que jo de tant en tant, quan no treballo per l'administració, doncs treballo pel meu compte, doncs per una qüestió, bueno, de vegades em convé fer operacions, i ah, tindrem un cotxe, perquè teníem el nostre molt mort, no? Llavors l'etiqueta fa l'efecte que és la C, però no ho sé ben bé, eh? Això jo ja us dic que no condueixo, i som molt mala per això. Alimentació a part i begudes a part, quina és l'última cosa que t'has comprat a Cardedeu? Ostres, és que clar, l'última cosa que m'he comprat a Cardedeu és una pasta cabell d'àngel. Vull dir que no et sé dir... A on? A la fleca dels estalvis. I quin és l'últim espectacle que has anat a veure? Ai, ara no me'n recordo ja. És que, francament, des que estic amb tot això, no recordo masses coses. Vaig amb Dragon Khan i no, vull dir, ara no me'n recordo. Cap problema. Anem ara a la secció de titulars per fer tertúlia de cafè, José. Un titular del diari Ara, llancem un titular i ens agradaria que el comentessis. De fet, en llançarem dos, aquest és el primer. Educació acceptarà la proposta dels sindicats perquè els professors no treballin al juliol. Home, els professors treballen al juliol. Una cosa és que ho facin presencial i l'altra cosa és que ho facin en d'altres àmbits, però sempre treballen al juliol. Avui acceptarà. Bueno, és que jo diria que no està ben redactat. És que els professors sempre treballen. Anna, dona'm el telèfon del diari. Anem a tocar el diari ara mateix. Ara que el trucarem. Que no treballin al juliol. Els professors i les professores treballen al juliol. El que passa és que pot ser que facin treball al centre o el facin en un altre àmbit, però fan formació continuada, fan programació. A veure, la gent que es dedica a la docència, el juliol, treballa. Perfecte. I un titular d'Informativos Telecinco. El antifeminismo y el negacionismo en violencia de género aumentan entre los adolescentes varones en los últimos 5 años. A veure, el que augmenta és la seva programació. Llavors això té unes conseqüències en la societat que és... Ara, perdoneu, però és que em posaria cardíaca. Vull dir, aquesta gent donen uns missatges al nostre jovent que no podem anar bé. Perdó, no és que sigui Telecinco el que hagi augmentat. Ells informen, han fet estudis... Sí, però ells contribueixen. I després una altra cosa, l'estudi també m'agradaria veure el què, qui, com i de l'estudi, perquè avui dia tothom té un estudi i no cita les fonts, ni cita les dades, ni informa de res. Així és que tots tenim un estudi, però que les coses estan malament amb el jovent pel que fa a violència de gènere, això és un fet. Però això, les eines que tenim per combatre-ho, la Mercè us en explicava i ens hi dediquem molt, i ens hi seguirem dedicant, eh? Vull dir que Telecinco, l'Anna Rosa i tots els altres ja s'hi poden posar, que aquí estarem nosaltres que ens hi posarem. Molt bé. Anem a les preguntes que ens ha fet la gent de Cardedeu. Un aplaudiment tímid per allà. És que som amics, eh? Doncs tens amics tímids, ja t'ho he dit. La Mariona, que ens ha enviat més preguntes, diu com s'entén la col·laboració entre les escoles i els instituts per assegurar la qualitat educativa de la vila? Quin tipus d'accions s'estan fent des del Pla Educatiu d'Entorn i quines s'haurien de fer segons el parer dels candidats, per tant, tu com a candidata? A veure, nosaltres estem molt contentes del Pla Educatiu d'Entorn i del programa Coeduca. En aquest sentit, creiem que cal seguir treballant. Evidentment, proposarem fins i tot més recursos si calen, però nosaltres estem molt contentes de com està funcionant. De fet, sempre tenim informació de primera mà de què és el que s'està fent i la Dolors la setmana passada ens informava fins i tot de les últimes xifres. Vull dir que nosaltres valorem molt positivament el Coeduca i el Pla Educatiu d'Entorn. De fet, és la primera línia en el programa, que això ho seguirem fent. Recuperant la pregunta de la Mariona, què s'està fent i què creus que s'hauria de fer? Següents passos. A veure, jo el que sí que hem debatut és que el que amb el Coeduca hem d'invertir més recursos amb el que en diem salut afectivo-sexual i cal formació
no només pel jovent, també per les criatures que vagin més enllà. Això implicarà més recursos, segurament no només d'educació, sinó també d'igualtat. Però en aquest sentit creiem que cal anar una miqueta més lluny, però això ho farem segur que entre totes. I una pregunta que et fa arribar la Laura, que diu el següent. Tenen prevista la construcció de vivenda pública per llogar a un preu raonable i assequible als sous que estem cobrant ara mateix? No vull marxar del meu poble per sortir de casa. A veure, prevista la tenim tots i totes, la construcció d'aconseguir pisos i habitatges amb uns lloguers assequibles. Això és el que tots i totes volem aconseguir. Després, ja la realitat, mirarem com ho fem i seguirem treballant. Però tots i totes volem aconseguir un habitatge digne i assequible per tothom. I he dit per tothom, no només per les persones vulnerables, tothom ha de tenir dret a un habitatge digne i això és el que volem aconseguir i anirem treballant amb les polítiques de sòl que ens ho permetin. Com es podria fer factible? L'Ajuntament de Cardedeu pot fer vivenda pública? Bé, l'Ajuntament de Cardedeu pot promoure vivenda pública, evidentment amb el suport d'altres institucions. Els nostres pressupostos són els que són. I una de les coses que ho sento, que ja que, mira, ja que em poseu un micro, ja ho diré, el finançament dels ajuntaments tampoc ens permet fer miracles. De tot el que recaptem, només el 17% és el que rebem els ajuntaments. Així és que se'ns demana que oferim molts serveis que potser no arribem a poder pagar. Ja ho intentarem i arribarem a acords amb totes les administracions que convingui per assolir-ho. Ara, nosaltres tenim el pressupost que tenim i soles no podem fer-ho tot. Perfecte. Resposta a la pregunta que ens feia la Laura. Ja et toca la part final d'aquesta mini-entrevista de política de cafè aquí al Tarambana. I són les preguntes tipus test. Et fem una pregunta i et donem tres opcions. A qui es va donar la medalla d'or de l'Ajuntament de Cardedeu l'any 1965? Si no donem opcions és gairebé impossible, però donant-les igual sí. A l'agrupació coral cardedeuenca, a Francisco Franco o al doctor Klein? El 65? Hosti. Doncs mira, la coral. Molt bé, és correcte. Aquesta és una pregunta rescatada. Us en recordeu quan estàvem en pandèmia, que estàvem a casa tots? Vés a vigila què dius, perquè la següent pregunta si algú se'n recorda. Va sobre això. No, per si se t'anava la resposta. Vale. Qui presentava durant el confinament el joc de Cardedeu per Televisió de Cardedeu? La Maria López, aquí presente? L'Àlex Ferre o en David Auladell? Que també està present. Potser l'Àlex, és que no el vaig veure. Però tot i així, la resposta és correcta. L'Àlex Ferrer. L'Àlex Ferrer, que estarà el dia de les eleccions municipals fent el seguiment en directe. Una abraçada, Àlex. A quin d'aquests llocs hi ha punt de càrrega del cotxe elèctric de l'Ajuntament de Cardedeu? Davant del pavelló, davant del CAP o davant del mercat municipal? Davant del mercat municipal. De moment, 3 de 3. Quina és la sanció per no complir el porta a porta? Cap? Un increment a la taxa d'escombraries o una setmana sense servei de recollida? De moment, cap. És correcte. Correcte, cap. De moment, cap. 4 de 4. No, per això t'ho preguntem, perquè ho hauries de saber. I la darrera pregunta... Quin carrer és conegut popularment, a Cardedeu parlem, com el Passeig Marítim? Passeig Font dels Oms, doctor Klein o Avinguda Mare de Déu del Pilar? Mare de Déu del Pilar, bueno, però a veure, és que és un tram, el Passeig Marítim també és l'altre tros. És on, sí, sí, és on tenim el carril bici, però també és al final del el Passeig Marítim, és tot. I avui més marítim que mai, és correcte. És correcte, un aplaudiment. Doncs arribem al final. L'últim que et tocarà fer és ara quan t'acostis a la Maria acompanyada de la tele, serà fer la predicció de les eleccions, aquest resultat que després compartirem. Uf, ja bufa. Tot et fa mandra, eh? Tot et sembla... No, és que ja us he dit que em feu molta por. Mandra no, però em feu molta por. No entenem per què.
Moltes gràcies per acompanyar-nos al Política de Cafè. Seguim amb l'última ronda. Gràcies. Gràcies, Núria. Gràcies, Núria. Gràcies.